i les seves tendres, fums que porten pels carrers dels melons del gel, l'àurea de fong, les albargines torrades, les beresquilles dels cantons que fan olor a la nit. Este poema el vaig dedicar a ma mare perquè jo vaig anar a l'enterro de mon pare dins de la pasta de ma mare. Entonces una dona que li va morir son pare anava de negre, li va morir mon pare anava de negre i sempre ha volgut de negre. Entonces li vaig fer un poema perquè quan jo era el més minut de casa sempre m'anava darrere ella. Recorde els clarets rojos de l'entrada de la casa de la mare viuda. Ella sempre vestia de negre, els colors de l'anarquia. Quan obria la porta en aquella clau gegant i es posava una bata amb reduris blancs i blaus, era recordant-me a la platja i els núvols. Era el vestit més colorit que li volia mai. Aquella dona, allà li senaven les penes i jo sols mirava. S'encenien els forts i les llibres, es pastaven les ferides, s'escampava la brasa en una granera banyada en àuria. Les coques al calfó gelaven damunt de la teulada, les flors blanques de roser esclataven en la paret de pedra. Unes canxofes puixoses de penquera amarga es menjaven fulla a fulla mentre es mossegava la boca. Després s'emplia el safarès a poals i es llevava la roba. S'estenia per damunt de les mates i es llevava el tapó per regar la llimonera. Després el pal cabàs, enrotllat en un llençol que encara cremava. Un embolit de penques, unes roses blanques i uns clarets rojos. Després tornava la roba negra i es tancava la porta de la casa. I es començava a caminar per un camí de terra on els animals anaven al poble. Jo mentre mirava al costat de la figura negra i entorpava comptant les merdes dels matxos i pensant en les flors que es farien en la terra enterrades. L'estesa. De la melera del bo al verd he posat una corda on estan esteses les tovalles i els llençols. Més altes les branques dels arbres, més altes les palmeres i allà dalt està la lluna. Ací baix un home assegut que mira, els peus inflats pels mosquits que li piquen, les 5 de la matinada i no tinc sort, que les tomàquetes més boniques que pengen del sostre, les canyes centenàries que aguanten, el sec que dona verd i rima en l'entrada, el jardiner que es fa tan vell, aquestes flors blanques i això olor que fan. Com anar-se'n al llit a pegar voltes tenint davant dels meus ulls tantes coses boniques. No importa que demà m'alcetar, no de menjar-me. En aquest temps preferís que estar quiet. Tinc dàtils, tinc una lluna, tinc raïms i tomàquets, oli i olor de germiler, i un pa fet a la llenya. Ara vos recitaré l'artesà i després acabaré en una poesia de Pujat. L'artesà és aquell que viu en el vent, a les mans plenes de fang, apretant la terra. És aquell que juga en llavors, fustes i claus, el que fa olor a pins que tenen plantats els fills de baix, que les seues arrels alcen la casa. L'artesà és aquell que mira les seves esters a l'era, secant-se i el sol que li pega. És el que entén de plantes que rega. L'artesà és aquell que quan arrenca la herba, la terra s'alça. És aquell que fa marges en mantels i pedres, el que escriu i el fil dona la força. En fi, és un camperol que viu i mor per la terra.
I ara esta és un poble en busca de la llibertat, però una llibertat senzilla. He pujat a la muntanya per veure pedres i boscos verds. He travessat apostes en cels inoblidables. He compartit amb ells artesanies i risses, abraçades i besades. Vas menjar i vas beure amb ells, sense deixar de mirar les herbes, les muntanyes i escriure vers. Després em van portar a les seues cases, totes obertes, en finestres sense reses. Em van ensenyar tot el que hi havia. He pujat a la muntanya, he pujat a la gent és lliure, i ara he baixat a casa i pense que res val tant en la terra com el valor de lo lliure. I així segut a la cadira, sentint com gemeguen els gats, sé que no estic a soles. Bé, jo som Majo, o Majo, o jo què sé, com jo que me doni igual, Maria José, i vaig per món trotant comarques, comarques diàniques. Aquestes garbetes de sarments sabanits són el nostre llegat. Sarments que prenen formes originals i distintes, com els diferents estils de cadascú de nosaltres. Sarments lligats per una mateixa llengua, per una mateixa filosofia de vida i per la connexió a la terra. La poesia és la forma més bonica que hem emprat per arribar a vosaltres. Les pàgines que he escrit en el llibre comencen amb un homenatge als dos personatges que m'acompanyen, que són dues persones molt emblemàtiques i molt boniques, amb qui compartisc aquest projecte. És un orgull per a mi compartir públicament amb ells. Pessigolles a la terra és el motiu principal del que jo he escrit. I treball escrit per el naixement del meu primer net, fruit del procés educatius i vitals viscuts. Un extracte del que trobo fonamental per acompanyar els nostres infants. Són més alts, estos tios, Imatges senzilles per alleugerar la criança, per trobar nítidament els principis fonamentals. Tot seguit, he arribat. Un tas de poemes variats amb temàtica social. Primer l'homenatge als dos companys, després les pessigolles a la terra i després un tas de poemes variats amb temàtica social. Acaba amb una dansa. Tinc costum de coronar sempre els poemaris amb una dansa. Esta dansa en concret està inspirada en el final de la novel·la Vides planes, de Maria Ibars, però portant-la a unes concepcions més actuals, però ara no parlarem d'ella, la reservarem per un altre moment, perquè les melodies inèdites d'aquests poemes us ompliguin la vostra ànima. Com una boleta mare, amagadeta al teu ventre. Escolti atent el que passa. Imagini amb enyorança la vostra tendra mirada, la càlida mà del pare que amb fermesa m'abraça. Esta és de Pessigolles de la Terra 2, l'anterior era de Pessigolles de la Terra 1, esta del 2. I, bueno, és una nana, val? Soc jo, únic i distint, un mestre africant del món, amb un desig natural de completa connexió. Soc jo, únic i distint, un mestre
ofegant el món amb un desig natural de completa connexió. Escoltar el cant de rius, els missatges dels ocells i les històries dels arbres faran que et cresca humà. I els farem pessigolles terra amb les xicotetes mans. I els farem pessigolles terra amb les xicotetes mans. I ara va, ja quan el pessigolles de la Terra 3. Vaig a fer-vos un parillet d'este poemari. Les primeres ratlletes a les puntetes dels dits. Expressió inèdita, gargots de colors únics, empentes d'argila, forjant dibuixos a poc. Arc de pedra sense morter i no cau. Cada pedra suport de la darrera. Allargat a terra, miraré per el forat i et contaré que veig una mà i un peixet que porta al fons em recorda que l'horitzó no és clar. I ara l'últim verset que faré s'anomena Custodiarem tresors. Versets i xicotets contes que esdevindran històries i voldré que me les contes totes, impreses a la memòria d'un poble del qual soc un entre tants. Ballaran les paraules de la meua llengua, de la meua gent en el meu cap i continuaré bregant i gaudint-ho. Comprendré el món on visc. Cada gest tindrà consciència, identitat i arrels. També caminaré amb respecte i fermesa a altres cultures i així entre tots farem possible la llibertat. Gràcies, Ramon. Inquietant, és la paraula. Inquietant, no sé com dir. De fet, que tot això hagi començat en una aparició ectoplasmàtica de Joan Fuster fent un pròleg. Veure-ho ahir i veure-ho així en persona, Joan Fuster manifestant-se per a presentar els 3 poetes d'avui ha sigut una cosa impressionant. En la vida m'ho esperava, ¿vale? I suposo que per això no em van convidar a mi a fer el pròleg, em van convidar a Joan Fuster, i jo pensava, ostres, no, tenim que fer el pròleg, i al final, pues no res, el primer que volia donar és, per favor, agrair a Joan Fuster que hagi vingut esta nit al casal, ¿vale? I avisar-vos que el que ve ara és un poc estrany, anem a fer denúncies, anem a parlar dels elements, anem a fer didàctica musical, anem a fer tota una sèrie de coses rapidetes i al preu de l'entrada que heu pagat, o sigui que si no us agrada, que us tornen els diners. Bé, en tots els tres estem Muting on Experience, ho posa en el paperet que tenim que ratllar, ho posa, ¿vale? Muting on Experience és un grup tribut, ¿vale? A un altre grup feliçment desaparegut que es deia Muting on, ¿vale? Nosaltres som imitadors, no som els autèntics.
excèntrics, són coses que passen. N'hi ha diverses històries al voltant de per què es va desfer aquell grup. N'hi ha una versió de Nicolás de las Heras que sembla ser que una nit van anar a la misterera, van agarrar un pell d'absenta, van acabar en l'hospital, és una cosa molt estranya, van acabar com una espècie de zombis també, no ets per ahir. Altres versions diuen que van ser per problemes de la policia, van tenir problemes de la policia en un recital a Pamis, vull dir, no sé, hi ha diverses històries. El cas és que, per lo que siga, es van desfer i van fer una espècie com de càsting per veure si trobaven algunes persones que volien tocar el mateix i es va declarar desert i no hi ha més remei que tornar a fer el mateix que antes, però d'una altra manera diferent. Bé, ara va el curset de didàctica musical. Jo penso només per l'edat que tenim tots els que estem així, hi havia un programa a la tele que es deia Gente Joven. En aquella època jo era més jove que la gent jove que hi allí, però bueno, es deia Gente Joven. I en Gente Joven, a banda del concurs de Túnez, que era una cosa prou esgarrifosa, però és el que n'hi havia, no n'hi havia la cadena de la tele, n'hi havia una cosa que es deia música ligera. La música ligera es defineix diferent de la música clàssica, perquè la música clàssica són persones que no improvisen, són persones que se treballen molt, fan hores i hores i hores al piano, a la tarda, al violín, tot això, saps? I són persones que al final arriben un moment en què alcancen el que sabem tots, i donen sentiment i una tècnica i tot. Però la música lleugera no, la música lleugera té, diguem, un altre vessant. Hi ha dues classes de música lleugera. Hi ha gent que assaja molt poc i improvisa, però sembla que ho faig bé, que és una flipa, i després hi ha gent que assaja molt però que després, davant de l'escenari, sembla que estigui improvisat. I això, a mi em semblen les dues coses més xules que hi ha en la música ligera. Tots vostès estan tenim l'altra cosa, la gent que ni assaja ni sembla que faci bé. I això són un Girona. Este xic no és el de la ruleta de la fortuna, vull que ho sapigueu bé, s'assembla molt, però no és el de la ruleta de la fortuna, no digueu ara. Bé, Nono Cervera és un músic increïble i molt poc serio i jo faig els poemes que faig, entonces era com una cosa que vaig dir i vaig decidir fer això, fer música un poc menys seria i més tot. I ara, jo crec que ja ens han presentat, ja us han contat el rotllo i ara tindria que llegir uns papers que no m'ha portat i la improvisació és això. Ara ja l'improvisem, ara ja estic improvisant. Els tres poetes que ha presentat així Pep, i ja ho heu vist, són tres poetes elementals, per mi, elementals, però no elementals en el sentit de que siguin poc elaborats o que siguin tot, ho han sentit tots o ho heu sentit, que són gent, però sí que són poemes molt imagistes, cada un va al seu lloc. I sobretot el primer element per a mi que podria aportar és l'element de l'aire. L'element de l'aire és majo. Jo sé que hi ha dirà que diguen l'element de l'aire, tot està. Això estem, no? Va fer la pilota, que coños, que passem a anotar. Por això. Entonces, en l'element de l'aire hi ha un poema que hem intentat treure un poc de musiqueta i l'element de l'aire per mi és un poema que es diu Música Universal i que està dins d'aquest llibre. Recordes que s'escolta escausada l'àuria? El que més m'agradava era aquell tamboret pausat i lent que mai parava i de vegades s'accelerava un poc més. Recorde ja lluny com s'allarguen els sons amb ecos rodons i sents com t'envolten les líquides ones. Música universal.
Els ritmes tribals juguen amb les melodies al jardí de la casa. Un test, una xapa, una canya, el vent. Si voleu que deixem d'improvisar, el que hem de fer és pagar una entrada, Però serà la pròxima volta que diu, ostres, he de venir. Hem passat ja de l'aire i ara tornem en Joan Mestre. Joan Mestre ha fet tota una sèrie de moviments curtets sobre la mar. Evidentment, ho teníem poc fàcil, és l'àuia, aquí tenim a Joan, que és l'àuia, i bé, anem a fer una cosa de l'àuia. Entonces, una de les coses avui hem eixit empreses i carreres, ens faltava un cotxe, en fi, hem arribat un poc tard i ens havíem portat un parell de sombreres de mariner per fer una manera en els poemes de Joan Mestre de la mar. El problema es que el hombre dispone y Dios decide y entonces y lo que, en fin, vosotros pensáis que era una manera, se ha evolucionado un poquito y se ha convertido un poquito en una balada del oeste americano, pero bueno, no pasa nada, es lo que tenemos, la vida es así, no lo he inventado yo, y es una cosa líquida, tiene que fluir el universo. Bueno, ya sabéis de lo que os hablo. Per la mar arriben les barques on haurem de pujar. Quina serà la meva? Diuen que la mar canten sirenes. Preguntaré a un mariner on podré escoltar-les. La mar solemne, confitura i musa, dones parecides. Amb l'alba comença l'aventura. La boira escampa i apareix la mar. D'on vens a aquestes hores? La mar guarnida i gallarda, pots de petxines, eruptiva i enramada s'insinua. La mar flaireja a sang i repeteix la jugada. La tele sempre parla de morts. La mar cicatritza i s'endomassa tota de blau, amb faixes blanques i treu paperets a la vora. Després de la mar indòmita, veus que deixa rastre una calma frustrant i un desig negat. A la mar generosa li han fet una oda. Les ones voguen a la vora.
no una regla fonamental del comportament de l'ésser humà. Sí, estic parlant d'aquestes coses. Que és que si tu tens un culpable, tens una solució. És molt senzill. Tots ens ha passat. Hi ha un moment en la vida que dius no, hi ha un culpable, segur per culpa teva. I els culpables es mereixen una denúncia i avui anem a denunciar. Una culpable està així entre nosaltres, està passant vergonya en aquest moment perquè sap que és culpable, sap que la tinc que assenyalar en el dit. I ha arribat el moment i vigila la porta que s'escapa. Ha arribat el moment de denunciar. La Núria és la culpable. Ella, ahí la veieu, ahí, eixa de blanc, està al costat del camí. Eixa, Tamares, tu eres la culpable. Tu li vas pegar la punyal d'àtil. Tu vas agarrar en les teues mans la terra, vas agarrar el fang i vas fer un pot en el fang. I en el fang va escriure un poema, va escriure l'estesa de Benjamín Hortolà. Jo un dia de fira em vaig llegir i vaig dir hòstia puta, quin poema més xulo, tinc que fer una cançó. Però no sols amb la venda de la cançó. No li va comprar el pot, no diners. Però li vas comprar el llibre dels collons que està ahí damunt de la taula i que hem vingut a presentar avui. Així que ja ho sabeu, la culpable de que avui jo així, aquesta bona persona, hagi tingut que deixar el seu programa de la tele és Núria. I Núria va fer un poema que es diu, Núria va copiar un poema de Benjamín que es diu L'Estesa, que ja ho heu sentit, i ara aneu a sentir l'altra versió i aneu a entendre que ja estem en l'element de la terra. Hem vist el mar, hem vist l'aigua, hem vist l'aire, la terra, la terra, i anem a canviar un poquet de registre de la denúncia a l'aigua de l'estesa. On estan esteses les tovalles i els llençols, més altes les branques dels arbres, més altes les palmeres i allà dalt està la lluna. I així baix un home assegut que mira, els peus inflats pels mosquits que li piquen. Les 5 de la matinada i no tinc son. Quines tomaques més boniques que pengen del sostre i les canes centenàries que les aguanten. El cep que li dóna verd i raïm a l'entrada, el jardiner que toca en ell i eixes flors blanques i eixa olor que fan. Com anar-me'n al llit a pegar voltes tenint davant dels meus ulls tantes coses boniques. No importa que demà marxi tard, no he de menjar-me. En aquest temps preferisc estar quiet. Tinc dàtils, tinc una lluna, tinc raïms i tomàquets, oli i olor de gesmiler i un pa fet a la llenya. Bé, ara ens quedaria parlar del quart element, el foc, però no hi ha més temps, s'han fet 3. Jo volia fer una cosa poètica, volia juntar tots els 4 elements, m'heu deixat en el foc encès i no sé fer en el foc, així que aneu a cagar i ja està. Ja no puc inventar més coses, un arriba o no arriba. Jo he intentat fer-ho bonico, el mar, el terra, els queus, el vent, denunciar, fer un tiratge musical, ja no puc més. Ahí us quedo. Gràcies. Queda el més important, ahí estan les tiretes ahí perquè no penjant les coses, podeu anar alçant-se, perquè vostè mai sentadets, a veure que es meneja, doncs no, podeu anar alçant-se, penjar les cosetes, si heu escrit, o heu dibuixat, o heu fet 2 ratlles, i després vosaltres tirarem una foto i una nit més desvanits. És el moment del micro obert, perquè el més important és que després d'aquestes garbetes nostres